Anem a fer ara el problema 5. Diu, indica, després de fer els càlculs corresponents, quin dels següents objectes té més energia cinètica. Si una bala de 20 grams a la velocitat de 800 metres per segon o un esquiador que baixa per una pista a 36 km per hora si la seva massa és de 60 km per hora. Fixeu-vos que ens estan preguntant l'energia cinètica i l'energia cinètica és un mig de la massa per la velocitat al quadrat i en aquest cas cal aplicar-la a dues situacions distintes. A la de la bala estem parlant d'una bala de 20 grams, fixeu-vos que caldrà passar-ho a quilos, és a dir, 0,02 quilos, i una velocitat elevadíssima de 800 metres per segon. Quan jo faig aquesta operació, això dona 6.400 joules. O, en el següent cas, estem parlant d'un esquiador, la massa del qual són 60 quilos, a una velocitat de 36 km per hora, que caldrà passar també a metres per segon, és a dir, 10, i a l'elevat al quadrat dona 3.000 joules. Fixeu-vos que tot i que l'esquiador és molt més gran, que la bala, com la velocitat de la bala és molt superior a la de l'esquiador i a part d'això està elevat al quadrat, dona una energia molt superior.